i reglaments, sentències judicials i resolucions que limitin l'ús de la llengua catalana en qualsevol àmbit de la vida pública o acadèmica catalana. Que els cossos policials i militars espanyols hagin de realitzar comunicació prèvia per realitzar llurs funcions dins del territori de Catalunya. Que demani l'empara i la mediació de les institucions internacionals i de la Unió Europea per tal de garantir un correcte procés de transparència democràtica cap al nou estat jurídic. Sisè, manifestar el ple suport de Sant Antoni de Vilamajor a totes aquelles organitzacions cíviques, culturals i administratives que treballen en favor dels drets nacionals de Catalunya i de la seva emancipació de l'estat espanyol. Mostrar a través de l'Associació de Municipis per la Independència i conjuntament amb ella el nostre suport a l'estratègia i accions de l'Assemblea Nacional Catalana a favor de les llibertats nacionals. Setè, instar el Parlament de Catalunya a estendre i difondre aquesta moció a la resta de territoris integrats de la nació catalana a fi de preservar la seva unitat i identitat com a poble. En aquest sentit, reclamem un compromís de treball per tal que la independència del que avui és el Principat de Catalunya no signifiqui, en cap cas, la renúncia de la nació sencera, sinó que el nou estat català tindrà entre els seus objectius assolir la reunificació política dels països catalans. Vuitè, finalment, des de Sant Antoni de Vilamajor, apel·lem a l'esperit cívic de tota Europa, inclòs l'estat espanyol, per tal que s'imposi una resolució democràtica dels conflictes i s'avanci amb els ideals de la pau i el treball i la llibertat, l'amistat i la germanor entre els pobles del món. Novè, notificar al president de la Generalitat, el molt honorable senyor Artur Mas, a la presidenta del Parlament de Catalunya, molt honorable senyora Núria de Gispert, als diversos grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, als grups del Parlament del Congrés de los Diputados, al president de la Comissió Europea, el senyor José Manuel Durão Barroso, el president del Parlament Europeu, senyor Martín Schulz, del secretari general de les Nacions Unides, Ban Ki-moon, i a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i a la Federació de Municipis de Dit això, suposo que ha quedat prou palès que hem recollit aquest esforç, aquest treball. Per tant, si hi ha alguna cosa més a comentar en aquest sentit. Nosaltres ens estem després avui, com per variar, als pregs i preguntes no en farem cap, farem un prec diari, però vist la que estem donant avui no farem pregs i preguntes, i si tenim la voluntat ja comentarem el que hem de dir. Sí, nosaltres pensem que la gent té Abans de la votació. Va dir el president de la Generalitat fa poc que davant situacions excepcionals calia respostes excepcionals. I nosaltres des de la CUSA hem treballat perquè avui hi hagués una moció unitària i no 4 com el dia de la Comissió de Govern estava previst presentar, perquè enteníem que estàvem davant de fets excepcionals i que calia una resposta excepcional. I la resposta excepcional que calia donar per part de l'Ajuntament i els grups que hi representem els regidors era una única moció consensuada per tots els partits, en aquest cas polítics, que tenen, aquest plus de sentiment més nacional que no pas, per exemple, el que podem tindre nosaltres, que som un partit potser més de contingut no polític. Aleshores, volia agrair als grups municipals que han impulsat aquestes diferents propostes i que han arribat a un acord, i també volia agrair a l'Assemblea Nacional de Catalunya per la feina i l'esforç que han fet en aquesta direcció, que segurament sense la seva participació i el seu ajut potser no estaríem avui parlant d'una moció consensuada per tots. També m'agradaria manifestar que per una vegada crec que la classe política, almenys a nivell municipal, ha estat per sobre del partidisme, dels interessos més de partit, més de rendiment en el sentit de vot, i crec que la mostra que avui hi hagi una única moció és una porta oberta a l'esperança que Catalunya també actuï en una línia que potser a l'Ajuntament de Sant Antoni els hi ha obert per arribar a un acord que abasti l'interès nacional, l'interès
més enllà del interès particular dels catalans. Això ho valorem molt positivament. Nosaltres, com a partit, òbviament, que no tenim un tarannà, diguem, de caire polític, hem treballat durant tota la setmana per tal que efectivament es produís aquesta resolució unitària, però no l'hem subscrit, ni formem part, com els redactors del text, perquè entenem que la nostra partida ha de quedar en un segon termini i no voler assolir un protagonisme que creiem que no es correspon, perquè entenem que aquesta feina l'han de fer els partits que tenen representació al Parlament de Catalunya, i òbviament nosaltres ni la tenim ni la tindrem. Però entenem que en un moment tan decisiu per la història de Catalunya, PUSA no es podia quedar al marge. Per tant, hem treballat en aquest sentit. El que passa que sense voler assumir el protagonisme que creiem que no es correspon. Bé, simplement ja comunicar, si vol dir-ho, comunicarà el sentit del nostre vot avui, dels motius pels quals nosaltres votarem en una o una altra direcció. M'agradaria que votareu l'expressi i així quedarà clar la posició de la PUSA de manera definitiva. Tal com han introduït el Ferran, està clar que el PUSA ens podria mantenir al marge tant la moció que es presenta com de la situació actual de Catalunya. Per tant, és important que el PUSA també intentés fer dins del seu col·lectiu o de la gent que representa de forma més democràtica possible. Per tant, vam fer una consulta oberta als nostres votants i simpatitzants esperant una resposta i opinió per part d'ells. Un cop feta aquesta consulta oberta, també ens hem reunit com a grup municipal per prendre una decisió conjunta i, per tant, la decisió del PUSA ha sigut donar total llibertat als regidors que estem aquí presents per donar el vot que correspongui a nivell de regió. I això és el que farem, un vot a nivell de regidors fora del grup municipal que s'ha donat aquesta llibertat per votar segons el criteri personal. I això és el que farem i farem de forma afirmativa perquè considerem que en aquest cas un regidor ha de donar el màxim interès al municipi i crec que això sí que afecta al municipi perquè afecta directament a les arques que possiblement tindrà el municipi de la renda d'administració que hi de tot per tenir això. I així els regidors votarem afirmativament en respecte a aquesta moció. Agraeixo la vostra confiança i el vostre vot. Jo tan sols volia dir que indiscutiblement hi havia intencions de consensuar aquesta moció. El que passa que potser no havíem arribat tots alhora i tothom va tirar una miqueta pel nostre costat. Evidentment, això és una cosa que és molt important que no podíem deixar de banda que passés. I sembla que ho hem aconseguit, els tres ens hem posat d'acord molt fàcilment perquè el temps és complicat i el que no es va buscar són floritures i coses estranyes, són simplement una altra feina. Que em sembla que és el conflicte plegats. Gràcies. Jo volia dir unes paraules referent a la votació des del Partit Popular per recordar-vos que milers de persones, com jo soc català, nascut a Barcelona, de pares catalans, i també hi ha altres persones que van vindre de fora, que porten generacions aquí a Catalunya i que d'alguna manera han generat un negoci, han creat una família i estan completament integrats dintre del territori català. Doncs que aquesta gent d'alguna manera, entre tots que hem contribuït al Parlament de Catalunya, ens sentim tan catalans com espanyols i això sense renunciar cadascú a la seva identitat. La democràcia entenem que és respectar les regles del joc i es tenen que complir, si no, no és democràcia. És molt bonic dir jo també estic a Europa, però cal caminar tractant de crear un estat fora de la realitat. S'està bregant la realitat i per Catalunya en uns camins que no estan molt clars. La paraula per nosaltres democràcia no és una paraula buida, és una paraula que té una base amb normes legales i tenim dret a decidir perquè són la frase aquesta d'alguna manera té una mica de. Soc partidari, de totes maneres, jo personalment, d'un finançament que millori la situació de Catalunya i seguint i respectant les
respecte a el que són les lleis d'Espanya. Aquí jo us explicaria també que Catalunya i Espanya d'alguna manera estan condemnats a entendre's. No crec que ningú, en el moment que no sigui el moment de generar més problemes dels que ja ara actualment tenim. La situació que s'ha generat ara en un temps molt curt ha trasbalsat molt tant l'economia, la gent està molt nerviosa, hi ha molt neguit, i jo crec que el problema fonamental és intentar lluitar contra la crisi, que és el motor d'arranque de Catalunya, que planteja cada dia. El tema d'aquesta moció i de les eleccions que es faran ara el 15 de novembre, d'alguna manera ens ompleixen una mica la frustració de poder assolir moltes coses que s'havien creat com a expectatives. Simplement que des del Partit Popular creiem que som una formació democràtica que sap defensar les regles del joc, l'estat de dret, de lleis i de pluralitat, o intentem representar la pluralitat de Catalunya. Penso que ha arribat l'hora de fer la votació en aquesta moció. Per tant, si us sembla, comencem els vots a favor de la moció. També mal del vostre, Vots en contra? Vull aprofitar aquest moment per expressar la meva satisfacció envers la tasca de la gent implicada en els actes de la històrica diada del passat 11 de setembre i alhora agrair la capacitat de diàleg i consens dels partits polítics que hem presentat aquesta moció i aquells que li han donat suport. Desitjo que la unitat demostrada a Sant Antoni de Vilamajor sigui l'esperit que permeti al poble català assolir l'anhel de llibertat sempre des del respecte i el civisme, palesos a la massiva manifestació del dia 11 a Barcelona. Moltes gràcies. Visca Sant Antoni de Vilamajor i visca Catalunya lliure. Avui per nosaltres és un dia molt important. En primer lloc perquè 11 dels 13 regidors d'aquest Ajuntament, o 11 dels 12, doncs hem estat capaços de deixar de banda les nostres diferències i consensuar una moció clara i rotunda en favor del futur del nostre país. 11 de 12 crec que és un resultat que no admet cap mena de discussió. En segon lloc, per la moció en si. Hi haurà gent que, poca, tampoc ens enganyem, poca, però hi haurà gent que li donarà importància, que ens retraurà que s'està fora de la legalitat, que si la majoria és silenciosa, però nosaltres pensem que quan la legalitat prohibeix referèndums i té un problema democràtic és aquesta legalitat, no el referèndum. Per tant, són raons de molt poc pes democràtic. A més, la veritat, declarar amb aquesta moció que Sant Antoni és un territori lliure i sobirà i penjar l'escala de l'Ajuntament, com vam quedar l'altre dia, perquè ho vegi tothom, doncs és un pas endavant molt important i per nosaltres és un pas endavant perquè ja no té retorn. És
un camí que va començar fa temps, segurament fa molts anys, segurament va començar en 2014, no? Però que ara va començar a agafar cos a partir de les consultes populars. A partir del moviment que es va generar, a partir de la primera adherència, a partir del 13 de desembre, que és quan vam fer la nostra aquí, és quan això va començar ja a vertebrar-se de debò en un moviment que s'està tocant per ara. Aprofitar doncs, això que surt del tema de la consulta doncs, per felicitar a tothom i donar les gràcies a tothom que hi va participar. Tan activament repartint propaganda a les taules, de totes les maneres que es va haver de col·laborar econòmicament, etc. I també doncs, els 1.149 i la majoria que van venir a votar. El resultat, com ja surt a la moció, va ser un 95% a favor. També del tot indiscutible. Per aquesta gent que sempre tenen aquesta facilitat per treure'n sentit i per treure importància a tot el que fem, aproximadament és contemporani al referèndum de la Constitució Europea. Aquest